vesprada a totes i a tots. Des de l'Assemblea Feminista 8M de València estem molt contentes de presentar-vos la proposta per enguany de cara a la vaga feminista del 8M. Després de l'èxit de l'any passat, on vam viure un salt quantitatiu evident del moviment feminista a la ciutat de València i a la resta de l'Estat, però també un important salt qualitatiu, volíem enguany donar-li una volta més a la proposta de la vaga. Com bé sabem, la vaga feminista va més enllà de la vessant estrictament laboral. Desborda tots els àmbits de la societat i vol visibilitzar tot allò invisibilitzat i que és imprescindible per al desenvolupament de la vida. És per això que enguany plantegem 8 dies de revolta feminista, on dedicarem un dia des de l'1 de març fins al mateix 8 de març a cadascun dels diferents eixos i vagues que portem treballant des de l'any passat, perquè tinguen un espai important i no es diluïsquen dins de la voràgine del 8M. A més, comptem amb la presència de Paula P., companya il·lustradora que ha fet les il·lustracions per aquests 8 dies. Li donem les gràcies i a més, li donem pas per explicar els 8 cartells i després, des de les pròpies comissions de treball, els diferents dies i accions que proposem per a cada dia. Bueno, des del principi vam pensar que calia fer una imatge potent. Per a mi la veritat és que era un repte molt gran representar d'alguna manera una lluita tan diversa i tan complexa en una sola imatge era molt difícil. Aleshores, la idea que vam trobar per a resoldre-ho era efectivament donar protagonisme a cadascun dels 8 dies en cadascun dels seus eixos. De manera que hem fet una campanya de 8 imatges, 8 il·lustracions, i en això jo dono pas a les protagonistes reals. Dia 1 de març, violències. Des de la Comissió contra les Violències Patriarcals reivindiquem que cal acabar amb les violències masclistes en tant que vertebradores del sistema patriarcal. Per què cridem a la vaga feminista? Perquè totes les formes de violència cap a les dones són l'expressió quotidiana de les relacions de gènere i no només en l'àmbit de les relacions sexoafectives. Perquè ja s'han produït 11 feminicidis en el que portem de 2019 i 867 en el període 2010-2018. Perquè el dret és profundament androcèntric i quan denunciem les violències que enfrontem encara són qüestionades, perquè les lleis no recullen l'abast del concepte violència de gènere i, per tant, la tipificació dels delictes resulta insuficient i incompleta. Perquè l'assignació de recursos per a lluitar contra les violències masclistes continua sent insuficient. Perquè les dones migrades, les treballadores internes i les dones en situació administrativa irregular estem especialment desprotegides, ja que la denúncia pot suposar l'apertura d'un expedient sancionador d'estrangeria o la detenció per a l'expulsió. Perquè hi ha moltes dones privades de llibertat als CIE, sense haver comès cap delicte, i dones en presó per delictes menors lligats a la supervivència. Perquè quan ocupem l'espai públic i els llocs d'oci patim diferents formes d'assetjament i de violència sexual. Perquè s'empren les noves tecnologies per assetjar-nos i agredir-nos, especialment a les dones que ens declarem feministes. Per a què cridem a la vaga feminista? Per a visibilitzar que les violències masclistes estructuren les relacions socials i són presents a totes les dimensions de les nostres vides. Per exigir a l'Estat l'assumpció de les responsabilitats que li corresponen, també respecte de la tracta de dones amb fins d'explotació sexual. Per a treure a la llum que les violències patriarcals ens afecten de forma diferent en funció de les variables que conformen la nostra diversitat. Per a denunciar les batudes racistes. Per a demanar la transformació d'un sistema judicial que ens genera indefensió, permet la impunitat dels crims contra les dones, les nostres filles i fills, i ens posa a noves situacions de desprotecció front als nostres agressors. Per a exigir que els mitjans de comunicació deixen de normalitzar les masculinitats violentes i ens tracten com a subjectes de drets i no com a víctimes.
per a demanar el desenvolupament d'una educació afectiva i sexual que eduqui contra les relacions possessives i dominadores, desterrant per a sempre el mite de l'amor romàntic. Per a protegir les nostres filles i fills dels pares violents i maltractadors, perquè un bon pare no maltracta. Per tot això diem, prou d'injustícies patriarcals, per un sistema judicial que garantisca els drets de totes les dones, independentment de la nostra raça, classe, edat, ocupació o qualsevol altra condició. 2 de març, cultura feminista i antirepressió. Al llarg del dia de 2 de març realitzarem la segona Fira Feminista a la ciutat de València, una fira per la visibilització de la cultura feminista i la denúncia de la repressió cap al feminisme anticapitalista i antiracista. Hem plantejat un espai de trobada, d'aprenentatge, d'oci i sobretot de gaudir amb tota una diversitat d'activitats feministes. Cultura popular, diverses expressions artístiques, activitats per a la xicalla, xerrades sobre temes rellevants per al moviment feminista i un espai musical amb artistes feministes i en valencià. En pocs dies descobrirem tot el programa, estigueu atentes. Volem apropar-nos a una cultura feminista molt diversa, que agafa cada vegada més força i ocupa més espais. I és que, si volem transformar aquest sistema capitalista, patriarcal i colonial que ens vol invisibles, haurem de transformar també una cultura que el manté i perpetua, que ens priva de referents i es converteix en anònimes. Front a tot això, proposem tot un ventall de cultura feminista diversa per mostrar. Però també volem visibilitzar al llarg d'aquesta fira la repressió que encara continua patint el moviment feminista, a València i a molts llocs de l'estat espanyol. Durant les accions del passat 8 de març es succeïren les identificacions de companyes que només exercien el seu dret a informar sobre la vaga legalment convocada. Les amenaces, les espentes i les intimidacions per part de la Policia Nacional estigueren presents tota la jornada. Les forces repressives de l'Estat es van estar seguint, custodiant, identificant a desenes de nosaltres fins que ens van retindre il·legalment tancades en un carreró, a més d'un centenar de dones per tal d'impedir que informaren d'una vaga legalment convocada. No només així, sinó que en una concentració pacífica davant del rectorat de la Universitat de València també patirem en els nostres cossos la repressió policial, espentant-nos i quasi fent-nos caure escales avall. Per això, durant la segona Fira Feminista volem també assenyalar l'estructura patriarcal i capitalista que s'amaga darrere, perquè davant d'un moviment feminista sòlid que va donar una lliçó de dignitat, cohesió, força i capacitat de mobilització, assenyalant directament els pilars que sostenen el sistema, aquest no té una altra forma de desacreditar-nos i fa servir la repressió de la mà de la llei Mordassa per tractar d'inculcar-nos la por i desactivar-nos. Però nosaltres, per contra, seguim més fortes i unides que mai. Així doncs, amb aquesta fira volem denunciar la repressió cap al moviment feminista i també poder autogestionar-nos per tindre una caixa de resistència per si cal fer front a aquesta repressió i la que vindrà. Us convidem a vindre a la Fira Feminista a gaudir des de les 11 fins a les 10 a l'Esplanada de Vivers. El objetivo de la Comisión de Laboral será visibilizar las opresiones que sufrimos las mujeres en los trabajos donde la alianza patriarcal, capitalismo y colonialismo es más patente, como es el caso de los trabajos de interna, trabajadoras del hogar sin contratos, o de camarera de piso, como es la realidad que muchas mujeres quieren pero no pueden hacer huelga. Entre las diversas acciones que haremos figuran una, la campaña para visibilizar los diferentes motivos por los cuales no se puede hacer huelga, como es el caso de los trabajos precarios, o el caso de las autónomas, o el caso de las trabajadoras del hogar y de los cuidados. Por eso recogeremos diferentes testimonios en video o en fotografía, o escrito, individual o colectivamente, para hacer un video colectivo.
También haremos acciones para visibilizar la precariedad sufrida por las Kellys. Otra acción para visibilizar son las diferentes opresiones por razones de clase, precariedad, etnia o procedencia de origen, que limitan el derecho a la huelga. Bueno, somos de 4DM, que es de inmigrantes mujeres, y nuestro objetivo es para encontrar una forma de performance y para eso encontrar nuestro objetivo en general, y que es para ser una mujer inmigrante, para ser visibilizarnos y una forma para comunicar a la gente de aquí, de España, juntarnos. Y bueno, y también encontrar formas de luchar el racismo y tal, y entre formas de performance y tal. Sí, es por 4 de marzo. Y gracias. Per fer una vaga de cures. Amb aquesta vaga volem visibilitzar i valorar el fet que si les dones aturem l'activitat, s'atura l'economia, es col·lapsa tot. Estem fartes que no se li doni valor al nostre treball de cures o d'atenció als altres. Cuinar, escurar, planxar, portar els nanos a l'escola, cuidar de les persones grans, i tot això gratis. No. I tot això sembla que siga normal el fet de ser dona. Es calcula que amb les polítiques actuals trigarien 210 anys en aconseguir el repartiment igualitari del treball de cures no remunerades, en 210 anys. Exigim que el treball de cures siga reconegut i valorat per tota la societat i assumit com una responsabilitat no sols per la colectivitat, sinó també per l'Estat i totes les institucions de l'Estat. Si les dones parem, s'atura el món. Per una vaga de consum. Volem aturar el consum, deixar de comprar coses innecessàries, de sobreescalfar les cases, d'emprar l'automòbil per a qualsevol desplaçament, d'acumular objectes i llançar aliment. Volem construir estratègies de consum alternatives que ajuden a crear un món social i ambientalment just. Aquestes són algunes idees que podem seguir durant el mes de març. Potser després de posar-les en pràctica no vulguem abandonar-les. La major part del que consumim es produeix explotant persones i recursos naturals. Per tant, proposem no comprar ni consumir cap producte que faça malbé el medi ambient i que en origen o procés de producció implique l'explotació d'altres pobles o persones. Reduir el consum i la generació de productes. Reutilitzar i reciclar sempre que siga possible. Assenyalar i boicotejar els productes als quals s'aplica la taxa rosa, cremes, maquinetes, per estar destinades al públic femení. En la mesura del possible, cal substituir les compreses per la copa menstrual. No consumir productes fabricats per la indústria farmacèutica i cosmètica que experimenten amb animals i lesionen la nostra salut. Evitar i boicotejar el consum a les grans superfícies que destrueixen el comerç local,
i on es venen productes elaborats per dones en condicions d'explotació laboral, maquiles, treballadores de la maduixa, treballadores del sector textil als països del sud, i etc., on no hi ha condicions dignes de treball. Evitar i boicotejar productes d'un sol ús, sobreenvasats i transgènics. No consumir productes anunciats amb publicitat sexista, racista o LGTBI fòbica. Organitzar-nos per consumir productes ecològics i de proximitat. El dia 8 podem realitzar dinars col·lectius amb aquests productes. Evitar el malbaratament de l'aigua i d'aliments. Reduir el consum energètic tant com siga possible i evitar l'ús d'aparells electrònics. Fer ús del transport col·lectiu públic i ecològic. Conèixer i donar suport als projectes alternatius de consum al teu barri i a la teua localitat, que intenten ser respectuosos amb el medi ambient i l'origen i distribució dels productes. No realitzar transaccions bancàries, intercanvia i regala. Per una vaga feminista. Per una vaga d'educació. La Comissió d'Educació la formem estudiantes, monitores, educadores, mestres i mares i animem a totes les dones de la comunitat educativa a participar en la pròxima vaga feminista del 8M. Des de la Comissió d'Educació del 8M reivindiquem una educació a cost zero, laica i feminista, que transversalitzi la perspectiva de gènere en totes les disciplines. No som una excepció, som una constant que ha estat silenciada. Volem que es visibilitzi la història de les dones, la nostra història. A més, exigim el nostre dret a una educació afectivo-sexual diversa i lliure d'estereotips de gènere. I per suposat, denunciem i rebutgem l'assetjament sexual i les violències per motiu de raça que es reprodueixen quotidianament a les nostres aules. Per tot això, volem animar-vos a realitzar el dia 7 a tots els centres educatius l'esmorzar violeta. Es tractarà d'una acció simbòlica on es realitzaran diverses activitats per reivindicar el paper rellevant de les dones al món. Volem visibilitzar les dones als llibres de text, revaloritzar les tasques feminitzades, i treballar la corresponsabilitat i assenyalar les conseqüències negatives que se'n deriven d'educar segons els estereotips de gènere. El dia 7 ha de ser un dia de visibilització i conscienciació a les nostres escoles. Eixe dia, totes juntes, escalfarem motors per a la vaga. A les escoles i instituts farem l'esmorzar violeta a l'hora del pati, a través d'activitats diverses, murals, cançons, poemes. A les universitats es realitzarà a les 12 del matí, en els campus de Blasco, Tarongers i UPB, una performance en denúncia a com la història ens oculta constantment, així com un mosaic amb referències històriques. Per acabar, volem remarcar que tot i la importància de visibilitzar aquests dies, als nostres centres, la igualtat no s'aconsegueix ni en un dia ni molt menys amb una activitat puntual. Hem de treballar tots els dies a les nostres escoles, instituts i universitats d'una manera coeducativa, en les activitats que realitzem, en el llenguatge que utilitzem i en cada interacció que establim dintre dels nostres centres, convertint cada pati, cada escola i cada facultat en un lloc d'expressió i d'expansió. Juntes, les dones de la comunitat educativa cap a la vaga feminista. Per al 8 de març, l'Assemblea Feminista del 8M de València crida a la vaga de 24 hores a totes les dones. Una vaga que no només contempla l'aspecte laboral, sinó que també de cures, consum i educació. A més de la manifestació convocada a les 6 davant de l'Estació del Nord, per a esta jornada de mobilització n'hi ha previstes diverses accions, entre les que s'inclouen piquets informatius per la ciutat o la ja tradicional Intifalla morada durant la mascletà a la plaça de l'Ajuntament. A més,
l'Assemblea convoca a totes les feministes de València a les 2:30 en el Centre d'Internament d'Estrangers del carrer de Sapadors per dinar totes juntes i denunciar una vegada més l'existència d'aquestes presons injustes i racistes. Esteu atentes a les distintes convocatòries que anirem llançant per les xarxes. Per últim, no volem acabar sense mencionar a totes aquelles dones que el dia 8 de març no podran fer vaga, per motius diversos. Ja siga perquè poden perdre el seu lloc de treball, perquè estan tancades entre murs o perquè ja no estan entre nosaltres. Totes aquelles que han sigut assassinades amb la complicitat del patriarcat. Per tot això, fem una crida intensa a estar presents en les accions convocades, donar difusió i participar activament. Els 8 dies de revolta volen esdevindre una proposta concreta d'autoorganització i unitat d'acció per a poder desbordar les lògiques patriarcals del sistema capitalista i colonial. Salut i feminismes. Ens seguim trobant als carrers. El grup Rossinyol de l'escoleta del cor de l'Eliana tornaran a cantar una cançoneta. Gràcies, xiques. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un punyal al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents.
plaça del Patriarca passa a anomenar-se la plaça dels 8 dies de revolta feminista.